tractava d'una persona que residia fa poc al municipi i que era poc coneguda per part del poble, però normalment, esclar, està clar que aquests fets alteren la normal convivència d'un poble tan petit i tranquil com és Sant Martí, no? És natural que si hi ha una persona acusat d'aquests delictes tan greus causi una sensació d'inseguretat i intranquil·litat a tot el poble, que és com Sant Martí, que som 3.300 habitants. El que digui els serveis jurídics, en qualsevol cas és fer tot el possible perquè sigui castigat el responsable amb tot el pes de la llei.